carinyo. Mira, i no toquem. Sols una abraçada. No, que això és pecat. Jo prometo absoldre't. Ai, quin capellà. Pas s'aclama més jovial i estan a prop de l'ona. Caram, quins disparats! Em torno jove i àgil, em torno tan galant, que canto ric i ballo com si tingués 20 anys.